Autoritats, falleres majors de Xàtiva, Gisela Carpintero i Alventosa i Gisela Huerta i Carlos. Cors d'honor i acompanyants, presidenta executiva i membres de la Junta Local Fallera. Falleres majors, presidents, presidentes i juntes gestores de les nostres comissions. Artistes fallers, falleres, fallers, senyores i senyors. Bona nit i benvinguts a l'acte de lliurament dels Premis Cadafal de l'exercici 2025. Un acte que després de cremar les nostres falles intenta rendir un senzill homenatge a aquest grup de persones que, tot i les dificultats que existeixen al seu ofici, any rere any tenen la capacitat d'il·lusionar-nos omplint els nostres carrers amb el seu enginy i mestria. Plasmen en les seves obres la sàtira sobre els esdeveniments que han obtingut el suficient protagonisme com per mereixer ser purificats pel foc. Un foc que s'encarrega de marcar-nos un abans i un després en el calendari de la nostra festa. A ells, als nostres artistes fallers, van dedicats a aquests Premis Cadafal. Per fer entrega d'aquestes distincions, demanem la presència a aquest escenari de la fallera major de Xàtiva, Gisela Carpintero i Alventosa, la fallera major infantil de Xàtiva, Gisela Huerta i Carlos, de la regidora de Cultura Festiva, Maria Beltrán i Ferrero, i la presidenta de la Junta Local Fallera, Celia Morreta i Peñana. Per la falla plantada a la Comissió Passeig Cardenal Serra a l'artista Rafael Iván Estellet Pérez. De la secció tercera de les falles 2025 per la falla plantada a la Comissió Verge del Carmen a l'artista José Luis Pascual Melú. De la secció segona de les falles infantils 2025 per la falla plantada a la Comissió Tetuán, Porta de Sant Francesc, per l'artista Jesús Miñana, Falles Jagua.
Verge del Carmen a l'artista Vicente Chavela. Per la falla plantada a la Comissió Sant Jaume a l'artista Pau Soler. Per la falla plantada a la Comissió Raval a l'artista Maribel Beltrán i Ramon Olivares. Per la falla plantada a la Comissió República Argentina a l'artista Que Calor Fa en Falles. Premis, és moment d'escoltar les paraules de la presidenta executiva de la Junta Local Fallera de Xàtiva, Celia Boneta. Bona nit a totes i a tots. Avui és una vesprada de reconeixement i sobretot d'orgull. Ens reunim ací per a celebrar i homenatjar el talent, l'esforç i la dedicació dels artistes fallers que han fet possible que les falles 2025 brillen un any més. En primer lloc, vull felicitar a tots els guardonats d'aquesta edició, aquells que han aconseguit el primer premi de les seues respectives seccions. Avui el vostre treball ha sigut recompensat com es mereix, amb el reconeixement de tot un col·lectiu que valora i admira la vostra creativitat i el vostre mestratge. Sou l'ànima de la festa, els creadors d'eixe art efímer que cada any es roba el cor i els deixa sense alè. Ser artista faller no és només un ofici, és una vocació, una passió que s'arrela en les nostres tradicions i que ens defineix com a poble. Vosaltres sou qui transformeu la fusta i el suro i la pintura en sàtira, bellesa i cultura viva. Any rere any, amb les vostres mans i la vostra imaginació, doneu forma als somnis de fallers i fallers, convertint els carrers en autèntiques obres d'art. Sabem que darrere de cada monument hi ha mesos de feina incansable, de nits sense dormir i reptes superats. Avui tot aquest esforç es veu recompensat, i no només amb un premi, sinó amb l'admiració i agraïment de tots nosaltres. Sense vosaltres les falles no serien el que són, una de les festes més grans i estimades del món.
Per això, en nom de tots els que vivim i sentim i estimem les falles, vos donem les gràcies. Gràcies per la vostra entrega, per la vostra tenacitat i per continuar mantenint viva aquesta tradició centenària que tants ens identifica. Continueu fent història, continueu omplint els nostres carrers de màgia i d'emoció. Enhorabona a tots els premiats i a tots els artistes fallers, perquè independentment del guardó i la vostra feina ja és un premi per a tots nosaltres. Gaudiu d'aquesta nit que és vostra. Visquen les falles, visquen els artistes fallers i visquen Xàtiva. Per posar el punt final, serà la regidora de Cultura Festiva, Maria Beltrán, la que també es dirigeix a les paraules. Falleres majors de Xàtiva, Gisela Carpintero, Gisela Huerta, Cardonol i acompanyants, presidenta i membres de l'executiva de la Junta Local Fallera, falleres majors, presidents, presidentes i membres de les juntes d'estores de les diferents comissions de la ciutat, artistes fallers, a totes i tots, bona vesprada. Ha passat apenas una setmana des que vam donar per finalitzades les falles de 2025 i avui ens reunim per a celebrar el talent, la creativitat i la passió per la nostra festa. Els Premis Calafat són un reconeixement a l'esforç i la dedicació dels artistes fallers que decideixen plantar a la nostra ciutat, que amb les seues mans i el seu enginy donen vida als monuments que omplin de màgia els nostres carrers. Cada un dels monuments que hem pogut gaudir enguany és una obra d'art efímera, un testimoniatge de la nostra cultura i una expressió dels nostres sentiments. Darrere de cada figura, de cada detall, hi ha hores de treball. Vull felicitar a totes i tots els artistes fallers. El vostre treball i creativitat són l'ànima de les nostres falles i per descomptat vull felicitar especialment a ells i les guanyadores de cada secció, tant en monuments grans com en infantils. Estos premis són un reconeixement del vostre treball, però també són un estímul per a continuar creant, per a continuar innovant i per a continuar fent que les nostres falles siguin una festa cada vegada més gran i més especial. Per això anime a continuar apostant per la nostra ciutat i les nostres falles, per donar sentit a la nostra festa, perquè el vostre treball és fonamental per a nosaltres. Moltes gràcies per tot. No ens podem acomiadar sense donar les gràcies a Quique Baquer per la sessió de les imatges que hem visualitzat. Amb aquest acte donem per conclòs l'exercici faller 2024-2025, cosa que sols pot significar començar a treballar per tot allò que ens té preparat el proper exercici 2026, al qual us desitgem el millor. Gràcies per la vostra assistència i molt bona nit.